Bon dia, sóc el Gaisca, entrenador de Grab Trainers i anem a per un nou vídeo de l'Ajuntament del Catllà. Vinga, va! Som-hi! Com cada dia comencem calentant o bé aquí, com fa jo amb un trote suau, vale? O bé, com sempre dic, podem sortir a córrer, a fer escales, fins que entrem en calor, vale? 10 minutets o així. Vamos, molt bé. Aquí anem amb un footing suavet, comencem progressivament, a poc a poc. Anem aixecant ginolls. Cada cop una miqueta més, vigilem ara amb el terra, les plantes dels peus, vale? El terra és molt dur també, podem patir, no piquem molt a terra. Vinga, molt bé, anem activant braços, anem movent cos, lateral i lateral. Molt bé. Davant, darrere. Vinga, molt bé. Aguantem. Vinga, va. Una miqueta més amunt, ginolls. Anem fent laterals, igual, costat i costat. Molt bé. Passem a tocar els talons, vale? O talons al cul, sí? Vinga. Talons al cul, aguantem. Molt bé, lateral, tocant el taló al cul o a les mans si no arribem. Molt bé. Vale, anem a fer 15 saltets, d'acord? Toca el terra amb una sentadilla ben feta, d'acord? Sí, baixem de cames, no baixem d'esquena, sí? Anem a... Toca el terra, toca el sostre. 15 salts, d'acord? Vamos, preparats? Som-hi. Una. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i última, 15. Molt bé. Vamos. Continuem. Passem a per la mobilitat. Començarem. Rotació d'ombros endavant. Ben marcada tota la rodona, vale, del braç. Molt bé enrere. Obrim, tanquem. No, vale, molt bé. Pugem amunt i avall. Braços. Molt bé. Rotació de cintura. Patada davant, anem a tocar la punta contrària, amb la mà contrària, vinga. Molt bé, patada enrere, vigilem, no xutem res amb el taló. Uf.
Vale. Molt bé. Doncs ara sí que sí. Comencem amb el primer exercici, que és la planxeta. Ja sabeu que m'agrada molt per calentar, sempre. Això és un exercici que no és gens brusc, d'acord? Simplement és isomètric, aguantem la posició i acabem d'entrar amb calor i suar una miqueta. Vale? Anem a 40 segons de planxa, plana, simplement aguantem aquí, amaguem, vale? D'aquí, amaguem el cul, apretem la panxa i mantenim aquesta posició amb els braços que baixin ben rectes, sí? Cames lleugerament obertes una miqueta. Tancades del tot, també ho podem fer, d'acord? Però sempre una miqueta més de base, a les cames aguantarem molt millor, d'acord? I així en quasi tots els exercicis, sí? Vinga, som-hi, 40 segons preparats. Llestos? Vamos? Vinga, va! Vinga, aguantem més fort. Deu segons. Tres, dos, una. Molt bé. Planxa lateral, d'acord? Amb ginoll. Doblego la mà una miqueta. Vinga. Preparats? Llestos? Va, mateixa posició. Ginoll avall, apoyat, d'acord? Cama aixecada, fins que no aguantem. Si no aguantem, la deixem avall, d'acord? Si no, mantenim aquí. Vinga, va. Vint segons. 15 segons. Aquí ja s'acaba. Molt bé. Molt bé, molt bé. Vinga, doncs. Som-hi. Anirem a per un exercici. Un lunge. Simple, vale? Per avui, sí? Començarem amb cames, un lunge simple, amb rebots, farem 40 segons, una cama, 40 segons, l'altra, d'acord? Sí? I simplement, cama enrere, una davant, postura, gluti, endavant, panxa ben recta, i baixem totalment amb l'esquena ben recta, d'acord? I les cames, la posició que el ginoll no se'n vagi endavant, o sigui, cap a dintre, cap a fora, mantenim tot el rato posició ben correcta, d'acord? Com sempre dic, si tenim un mirall i un vidre, ens podem veure, o tenim algú, jo no us veig, sí? Tenim algú que ens pugui rectificar, dir-nos, ostres, estàs molt tirat endavant, ostres, estàs molt tirat enrere, ostres, el ginoll, potser, amb totes les pautes que vaig dient, podeu més o menys, sí? Aconseguir una postura bastant correcta, d'acord? Sí, al final sempre se pot posar alguna pinzellada més, però el que dic, amb un mirall ens ajuda molt, molt, molt més, sí? Si no és que ja tenim una postura bastant correcta, d'acord? Vinga, va, som-hi.
Anem 40 segons. Peu davant, peu darrere, glúteo endavant, panxa apretada, esquena recta, sí? I 40 segons. Preparats? Llestos? Va, som-hi. En rebot, eh? Vinga. Apretem bé el quàdriceps i darrere també. Vint segons. Vinga, final, ja s'acaba. Molt bé. Canvi de cama. Vinga, seguidament anem a l'altra. Penseu que està cansada, que també ha treballat, sí? Ara canviem de cama i aquest segon cansa una miqueta més. Sí? Mantenim postura, sobretot, ben correcta. Preparats? Va, som-hi. No ens movem, ben rígids, ben apretat. Vint segons. Va, 5 segons. Molt bé. Vale. Vinga, som-hi, perfecte. Continuem. Amb un exercici d'abdomen, d'acord? Sí? El que farem serà una planxa lateral, d'acord? A veure, amb aquest exercici, si estem acostumats una miqueta a fer planxes totalment estirats, vale? Que ja les hem treballat amb mi algun cop, cosa que he tret del ventall d'exercicis, d'acord, sí? Per evitar lesions, amb aquests exercicis genèrics que faig per tothom, d'acord? Perquè amb aquest, sí, estirem la cama, el genoll no treballa lateralment, llavors podem al final crear alguna miqueta de lesió, d'acord, sí? Llavors, el que vaig fer és col·locar-lo amb genoll, d'acord? Sí, i aquí el que faríem, treballem l'abdomen, sí? L'abdominal de costat, el lateral, llavors aniríem aquí sota i aixecaríem. El que estic dient, podem treballar, si estem acostumats ja, amb el genoll ben estirat. I aquí, treballem una miqueta més fort, sí? És com si anéssim a fer un nus, passem per sota la mà, tot el que puguem, tornem a dalt, ben recte, sí? Tornem a passar per sota, tornem a dalt. I així, 40 segons d'exercici, d'acord? Com sempre, doblem una miqueta ràfaga per clavar el genoll. Ah, i el colze, preparats? I estos? Vinga, som-hi, va! Vinga, ben treballat, eh? Apretem bé cintura, que no ens caigui al baixar, no baixem, mantenim a dalt, simplement rotem el cos, tornem a pujar, d'acord? Rotem el cos, tornem a pujar. Vamos, va. A tope. Amb genoll, recordo, que podem fer igual, eh? Si veiem que ens carrega molt, ui, no podem, no arribem al final. Podem baixar genoll i aquí veurem que costa una miqueta menys. No molt menys, eh? Però costa una miqueta menys, sí? Vinga, va, aguantem els 10 segons que queden últims. Molt bé, canvi de costat, anem amb aquest, som-hi, tot seguit, preparats, llestos, vamos, va. Postura ben recta, braç sempre tira avall, eh? Sempre ben recte cap a baix.
Queden 10 segons només. Molt bé! Perfecte! Vinga, som-hi! Amb aquest podem treure la màrfaga o no, com vulgueu. Anirem amb un exercici flexions. Flexions normals i corrents. Llavors, a mi m'agrada fer-ho sense màrfaga perquè trec les mans de fora, llavors no me serveix per res, però sempre podem utilitzar per ginolls, sí? Llavors, també la podem ficar plegada i amb ginolls treballaríem aquí una flexió simple, normal i corrent. D'acord? Sí? Que fa molt de temps que no la treballo, una flexió. Llavors, què farem? Cames totalment estirades, braços lleugerament. Veieu que van enrere? Que no es queden aquí davant, vale? Van lleugerament enrere. Treballem aquí. Sí? Fem com una caseta. Ombros cap a baix. Ombros cap a baix. D'acord? Sí? I aniríem aquí. Apretem bé la panxa. Posició de planxa. Amaguem cul. Apretem panxa. Sí? I baixaríem a tocar amb el pit. El pit i el nas ens toca a la vegada al terra, sí? Error, error, molt freqüent. Anem aquí. Error, el veieu, sí? Doblarem primer esquena i després aixequem la panxa. No, s'aixeca la panxa, encara que fem amb ginolls, eh? La panxa i el nas a la vegada del terra, sí? Veieu diferència? D'acord? Aquesta postura ens acabaria fent molt de mal, sí? A l'esquena, a tota la part baixa de l'esquena. Llavors, molt important, d'acord? Sí? Que si ens costa molt, doncs baixem fins on puguem. O millor, millor, molt millor solució, ens posaríem de ginolls, buscaríem, per exemple, aquest sofà, sí? En bona posició, i aniríem aquí darrere, estic massa prèvia aquí. Posaríem, començaríem per aquí, d'acord? I d'aquí, reclinant, aniríem baixant, fins a arribar a terra. Què volem al bordillo? Doncs amb l'esgraó podríem treballar també pujant una miqueta més amunt. Llavors ens costaria una miqueta menys. I així fins a arribar a ginolls totalment pla i ja d'aquí sense ginolls. D'acord? Vinga, som-hi. Jo recomano sempre que intenteu fer les dues, tres primeres al màxim de força que pugueu sense ginolls i ja després baixar ginolls i veiem que no podem i que la postura ha de ser incorrecta. Llavors, el que comento, sempre amb una miqueta d'ajuda, inclinació cap a dalt, i ja, a poc, anem estirant fins al tope, d'acord? I ja inclús, ja, amb les cames estirades, aquí ja podíem ficar pes al darrere, ja si volguéssim créixer més, una miqueta més de múscul, vale? Però ara per ara, amb aquests exercicis, no fan falta. Vinga, va, som-hi, que m'he enrotllat molt. Flexions normals i corrents, simples, som-hi. 15 flexions, d'acord? Si veiem que anem molt bé, podem arribar a 20. Vale? Vamos, som-hi. Una, vamos, tot rígid, ben apretada la panxa, gluti. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, 10, 11, 12, 13, 14, última, 15. Molt bé, molt bé. Doncs ara sí que sí. Fins aquí, vale? Els tres exercicis d'avui, més les planxetes. Ara parem el vídeo. Tornem al principi des de la primera planxa fins a aquestes últimes flexions. Repetim tots els exercicis 3 cops, vale? 3 sèries completes. I a partir d'aquí, passem als estiraments. Vinga, com sempre, comencem des del cap fins als peus. Comencem estirant, deixem caure el pes dels braços damunt del cap. Suau, avall. Molt bé, un costat.
Canvi. Molt bé. Ombro. Canvi de costat. Molt bé. Tríceps. Canvi de costat. Molt bé, pit. Farem mà darrere, rotem el cos. Molt bé, canvi de costat. Isquiotibials, les cames doblarem un parell de genolls, toquem les puntes i estirem ben amunt. Molt bé, quàdriceps. Molt bé, canvi de cama. Igual que els estiraments, els exercicis, sabeu que podem fer tots els que puguem. Cadascú està amb la seva forma física. D'acord? Sí? Llavors aquí podem o bé treballar més o treballar menys. Intentar sempre treballar una miqueta més, ¿vale? Per buscar la millora, no? Igual que els estiraments, si necessitem estirar una miqueta més, sempre podem estirar una miqueta més. O, si volem estirar una miqueta més tard, també podem estirar una miqueta més tard, d'acord? Això ja són coses molt personals. Que aquí jo no puc generalitzar. Vinga, som-hi. Canvi, l'altra cama. Vale, molt bé. Doncs fins aquí l'entrenament d'avui, espero que us hagi agradat. Ens veiem més i millor el pròxim dia. Gràcies.